chaval, dame todo lo que lleves en los bolsillos, ya, venga, rapidito. Un momento, tengo que pensarlo. ¿Pensar el qué? Pues si te doy lo que llevo o si salgo corriendo. ¿Tú qué me aconsejas? O sea, ¿qué es lo mejor para ti? ¿Cómo que qué es lo mejor? ¿Estás tonto? ¿Que tengo un cuchillo? ¡Cuchillo! Els éssers humans, a diferència dels animals, tenim llibertat d'elecció. És a dir, podem decidir el que anem a fer. Puc dir una cosa? No sempre, no? Contínuament ens enfrontem a decisions que prenem en funció del que nosaltres creiem que és bo o dolent, correcte o incorrecte, és a dir, en funció dels nostres valors. Aquestes accions afecten a un mateix, però també als demés. També als demés, perquè tenen unes conseqüències. Com a éssers socials vivim envoltats, així que cada decisió tindrà una conseqüència en els demés. La moral està constituïda, doncs, per normes de conducta internes dictades des de la nostra consciència. Si actuem en contra de les nostres pròpies conviccions, tindrem remordiments. Ètica i moral són dos termes que s'acostumen a utilitzar molts cops com a sinònims. Això és, en part, perquè comparteixen un significat molt assemblat. D'una banda tenim el terme ètica, que ve del grec ethos, és a dir, manera de ser, caràcter. De l'altra banda, tenim la paraula moral, que ve del llatí mos, és a dir, costum, manera de viure, caràcter també. L'ètica és una part de la filosofia que es fa preguntes sobre la moral. És a dir, és una reflexió teòrica sobre els fonaments de la moral. ¿Tú crees que el bien y el mal son lo mismo para todo el mundo o es relativo? Mira, atiende. Se está rifando un navajazo y tú tienes todas las papeletas. Aquí pone tu nombre. Venga, el móvil, ya. O sea, para ti nuestra vida es un juego de azar. ¿No crees que el destino ya está escrito? ¿Y eso qué tiene que ver? Hombre, pues es importantísimo, porque dependerá de que tomemos unas decisiones o otras. Si observem la vida dels pobles en diferents llocs i diferents èpoques històriques, veiem que les normes morals són variables. Alguns filòsofs consideren que és possible trobar unes normes molt bàsiques comunes a moltes cultures, i són les que anomenem regles universals. Per exemple, l'assassinat, la mentida, etc. són accions que molts pobles rebutgen. Aquests filòsofs, doncs, són defensors d'una postura anomenada universalisme moral. En canvi, hi ha qui defensa que les regles i els valors morals depenen de la situació i que no és possible trobar cap regla moral que sigui del tipus universal i, per tant, compartida per totes i tots. Para que me quede claro, nada más, ¿para ti dónde está el límite entre el bien y el mal? Para mí el límite está en la punta del cuchillito y pincha rapidito el móvil. ¿Has oído hablar de Sócrates? Él pensaba que hacemos el mal por ignorancia. Solo el ignorante hace el mal porque desconoce lo que es el bien. ¿Me estás llamando ignorante? Venga, basta ya, basta ya. Se llama intelectualismo moral y lo veremos el próximo día.